Això so és es que ho té molt cru, perquè faça el que faça, perdono que vos digui així, és dir, el vostre partit. Jo com us, contra vosaltres no tinc res. Aneu així molt malbarats. Per què, bueno, Enric? És la, la meva opinió. Pues crec que els ciutadans vamos a castigar. Ho, que ho he dit ja en moltes ocasions i així que ho vaig dir una vega. Eh, tot el que està fent Podemos, és a dir, el tema, conforme diguem, està aglutinant, les forces que està aglutinant, això en el seu dia ho hauria d'haver fet el Partit Socialista i vull que se mantenga. És a dir, si era un partit d'esquerres, Eh, tenia que haver aglutinat a les persones que no anaven a votar i ser una corrent d'esquerres, no voler ocupar el centre esquerre i el centre i el centre... Però Pablo Iglesias, ahí en Reita, ja tenemos que decir... Ha sido... Ja ha sido... perdut les sigles de socialista i obrer. Yeah. I això ho, ho, sé molt, però és aixina. Jo ho dic com ho sent. En els pobles governem a les persones. I a mi, Pepe, no pe, res res fenomenal. Eh? A ell bueno, l'acaba de conèixer. Estem governant en el seu, però són per persones. Supos. I en el poble, en el poble, tenim que mirar per al poble i són persones que estem governant. Però a nivell no d'estat, hi ha molta gent que se meneja per, bueno, per els mitjans de comunicació. Totalment d'acord. I aleshores han donat una imatge que més pronta diu, així s'ha comentat, diu, per la fotocòpia pues, tenim l'original.